comandes catalanes foren, com arreu d'Europa, anul·lades. El rei Jaume II va adjudicar-se tots els béns mobles de l'orde, des d'objectes litúrgics fins a joies, llibres o mobles. El patrimoni immoble, cases, terres, vinyes, molins, casals, castells i els dominis jurisdiccionals passà, en el cas de la Corona d'Aragó, a l'ordre germana dels de Sant Joan de l'Hospital. La comanda de Porreig fou cedida en penyora i en agraïment als favors rebuts durant el temps en què durà el procés contra els templers catalans a Arnau Sescomes, arcabisbe de Tarragona i fill de la casa de les Comes de Porreig. Quan el bisbe va morir, els dominis dels templers van passar també als hospitalers.